L'Ajuntament de Carlet ha acollit la presentació de la 6a Caminata Solidària contra el Càncer Ciutat de Carlet, una marxa que tindrà lloc el diumenge 29 de setembre a partir de les 10 del matí per un circuit de 4 quilòmetres pels carrers del municipi. Vull fer un gran agraïment a l'Associació contra el Càncer de Carlet, Rosa i tota la Junta. Sou fantàstiques i fantàstics. Vull convidar a tota la comarca. Vull que Carlet siga l'exemple perquè crec que tenim una associació que es mereix ser referent i fer una crida a tota la comarca. El dia 29 de setembre omplim Carlet de verd. Verd és el color esperança. Enguany, amb el lema Seguirem caminant, volem transmetre a la societat una visió del càncer des de l'òptica de qui ha conviscut amb aquesta malaltia. Perquè no és el mateix estar malalt que ser malalt. És per això que des de l'Associació Espanyola contra el Càncer promovem campanyes de prevenció i activitats que ajuden en el dia a dia al pacient i puguen seguir amb la seva vida encara que tinguin o hagin tingut càncer. L'acte de presentació va comptar, a més, amb la participació dels esportistes carletins Lídia Soriano i Carlos García i l'actriu i exmodelo Remedios Cervantes, els que han volgut donar suport amb la seva presència a aquesta iniciativa. Des de fa uns anys cap ací, el càncer s'ha convertit en una paraula tabú per a molts de nosaltres, una paraula que ens fa por nomenar. Igual això es deu a que en el que portem d'any s'ha registrat 277.234 casos de càncer a tota Espanya. M'agradaria remarcar en la nostra consciència el fet de que aquestes dades no són simples números que apareixen en una pantalla de televisió o en una pantalla d'ordinador. Estem parlant de persones. És per a mi un orgull ajudar a difondre una de les activitats que feu des de la vostra associació, Rosa, i que ajuda tanta gent. Com a esportista valore molt positivament que es facin aquest tipus de propostes relacionades amb l'activitat física, ja que està més que demostrat que al final es aporta tant benestar físic com mental. Estic molt contenta de tornar a la ciutat de Carlet i més per una bona causa com és la lluita contra el càncer. Bueno, todos, en definitiva, tenemos, como decía, que implicarnos, instituciones, asociaciones, empresas, niños, jóvenes, adultos, personas mayores, políticos, todos. L'objectiu de la caminata és benèfic, ja que els fons recaptats per la Junta Local del Càncer de Carlet es destinaran a la investigació en la lluita contra la malaltia, així com a futures iniciatives que milloren la qualitat de vida del pacient oncològic. El càncer és una malaltia que la podem vèncer, que l'estem vencent i que se vença així, treballant en equip, i així som totes i tots un gran equip per a vèncer el càncer. Tota la idea de fer aquesta carrera, de replegar fons per a la investigació, farà que més pronte puguem trobar solucions per a diferents tipus de càncer. No, no solament és la caminata, sinó és tot el que està transmitint a través d'ella, que és vida saludable, deporte, alimentació sana, i tot això és prevenció, a part de que després està la investigació, però bueno, són valors que hem de transmitir. És imperatiu donar les gràcies a la presidenta de l'associació i a la seva junta per aquest treball continuat any rere any i també per comptar amb la Fundació Caixa Carlet. L'eixida i l'arribada d'aquesta 6a caminata estaran situades en la plaça d'Espanya de la localitat i les inscripcions per a la carrera poden realitzar-se pel preu simbòlic de 6 euros. Als participants els entregarà una samarreta commemorativa i una bossa amb productes dels patrocinadors de la carrera.